l'any passat, quan l'Aina començava 5è, ens van fer als pares la reunió inicial de curs i apareix aquesta paraula, per a mi nova. Jo rúbrica ho associava a signar un document i ja està, el dibuixet que fem. I rúbrica, què és això de la rúbrica? Em va descol·locar. I clar, quan et parlen i ho arribes a conèixer, no, és que els nens arriben a establir ells pròpiament els criteris amb els que s'avaluaran. No és la mestra únicament la que avalua, també avalua conjuntament amb el nen, és el nen el que s'autoavalua i s'autoavaluen entre els companys d'aula. Yo no entendía porque hacía hojas muy raras, que si se puntuaban, que si consensuaban, y ya después me va explicando que ellos mismos consensúan en la clase cómo se tienen que puntuar. Me lo explica, Mercé también me explicó otro día, y me pareció fantástico, porque ellos mismos pueden analizarlo, están cogiendo el criterio para saber si está bien o està mal, con lo qual les hace pensar. Sempre al principi em vaig pensar que es posaria moltes notes més altes de les que té, realment, no? I veig que no, que també crec que és molt conscient de que papa, avui no m'ha anat massa bé i m'hi he posat un tant. Allò em representa que em diu una nota una mica inclús per sota de lo que al final ha tret. Crec que en el cas del meu fill petit també li ha anat això molt bé i això d'aprendre a valorar-se a si mateix els ajuda a treballar més, perquè clar, si jo m'haig de posar la nota, jo mateix vull quedar bé amb mi mateix. Sembla com si encara tenen més interès en estudiar bé la matèria, perquè clar, no és falta que jo mateix m'hagi de posar un 4, no m'interessa posar-me un 4. I d'aquest plantejament, d'aquesta necessitat de buscar una coherència amb tot això, vaig interessar-me pel tema de l'avaluació, de com podíem fer un altre tipus d'avaluació. Amb això vaig descobrir tot el tema relacionat amb l'avaluació formadora i l'avaluació formativa. I vaig veure que aquest era el camí, l'avaluació formadora en el sentit de posar el nen també protagonista d'aquesta mirada de saber on estàs i cap on vols anar. Que no fos una qüestió només de responsabilitat del mestre, sinó que podia ser compartit. Aquest fet de veure l'avaluació formadora amb tot el que et comporta, clar, vaig començar a treballar amb instruments d'avaluació, a conèixer instruments d'avaluació com les bases d'orientació i les rúbriques, però aquest treball d'aquests instruments, si el vols portar a l'aula, també te n'adones que et porta a canviar la gestió de l'aula i a passar a un tipus de gestió cooperatiu, perquè finalment aquests instruments, si no s'usen d'una manera cooperativa, no tenen cap sentit, en el sentit que t'aporten a coavaluar, els nens es coavaluen entre ells, per tant, si es coavaluen vol dir que abans has de compartir molt bé els objectius, els criteris d'avaluació, perquè ells realment siguin partíceps i puguin tenir el criteri i l'opinió per poder prendre decisions. Doncs una rúbrica és un instrument que fem servir, per exemple, per fer un text. És una graella en el que tu, per exemple, el text ha de tenir coherència, cohesió i tots aquests aspectes, i ja estan els aspectes i al costat hi ha el molt bé, bé, poc o gens, i a cada lloc explica el que s'ha de fer per tindre un molt bé, per tindre un bé, i et va bé per planificar-te abans del text, per saber què haig de tindre en compte per fer el text, i després, un cop ja has fet la planificació, el fas, i per repassar també va molt bé per saber si has de millorar alguna cosa. Jo crec que ens serveix molt aquesta rúbrica a part de nosaltres, quan comencem a fer la planificació, sabem una mica com si tinguéssim un guió, i a part, quan hem de revisar, que és el que a vegades costa més a la classe, sabem quins criteris hem de saber i així ens fa una mica com d'ajuda. Jo estic d'acord perquè jo penso que la rúbrica és un molt bon instrument per poder fer un text, perquè tu ja saps què has de tindre en compte, perquè altres anys potser tu havies de fer un text, t'ho corregien i tu no sabies per què tenies aquella nota i per què això estava malament, perquè encara no ho havíem comentat i no sabíem què havíem de fer. Doncs a mi el que m'agrada molt de la rúbrica és que els criteris que fem, el molt bé, el poc, el gens, de cada aspecte, els pactem entre tota la classe. No és una cosa que ho fiqui la professora, sí, la Mercè. És una cosa que abans de fer-ho ho pactem entre tots.
I va molt bé per planificar, com han dit els meus companys, perquè saps el que has de tenir en compte i per revisar. Però crec que també va molt bé perquè quan fem autoavaluacions jo li corregiré als companys per corregir, perquè jo sé que li haig de corregir a aquell company i després no hi ha confusions, tothom sap els criteris que hi han de tenir. I també a mi m'ha anat molt bé això de la planificació, de la rúbrica, perquè a mi, per exemple, planificar-me no és que em vagi molt bé perquè jo abans el que feia era, em deien, fes un text d'un gos, doncs jo apuntava directament, però en canvi ara que ja sé que és una rúbrica, doncs miro què haig de tindre en compte per fer el text. Aquest tercer trimestre hem estat treballant amb la rúbrica, però en concret un aspecte que era la coherència. I vam començar, com que aquest any a sisè hem estat fent les competències bàsiques, vam estar practicant amb un text que havíem de fer d'un gos i vam corregir el de la meva companya Irene i, clar, abans de corregir havíem de pactar els aspectes que tenia que tindre la coherència. Vam començar molt bé i cadascú va fer la seva rúbrica i després ho vam posar en petit grup i després en gran grup perquè ens adonessin del que tenia que tindre coherència. I va costar una mica perquè, clar, potser jo penso que la coherència és una cosa, però potser un altre li vol afegir una cosa i ens costa posar-te d'acord, però al final vam poder-ho acabar i va anar molt bé. Per posar-nos d'acord vam començar a la primera sessió a pensar en quin aspecte vam fer i vam pensar que seria de la coherència. I la primera sessió vam començar a parlar idees, vam anar dient idees i vam crear com la del molt bé, com si estigués perfecta. I després, el pròxim dia, la vam revisar, la vam millorar una mica, com diguéssim, la vam acabar de polir i vam pensar la del bé, la del poc i la del gens. I després crec que vam tenir una altra sessió que vam seguir millorant i fins a l'últim dia que vam corregir el text. I després de corregir el text vam pensar que encara ens faltava una cosa que amb l'aspecte que havíem de dir que estava complet el text i aleshores el vam afegir. I al final, amb l'ajuda de la Mercè, que ens anava fent de fil conductor i donant idees, al final vam acabar amb un consens de que pensàvem que era un molt bé la màxima nota en coherència. I així amb el bé, poc i el gens. Ara mirarem l'apartat de coherència. Qui vol començar per valorar? Jo crec que no és una descripció perquè directament no t'ho pots imaginar i perquè t'explica molt bé, et centra bé, però després t'explica tot el del zoològic i no t'explica com és. I jo no em puc saber si és rosa i tot això perquè si jo no sé què és un dofí, que seria el que s'ha de fer una descripció, no m'ho puc imaginar. Jo crec que és el concepte bàsic de la descripció. Jo crec que tens raó perquè comença bé però després es lia. I clar, si tu llegeixes això necessitaries més informació perquè només et quedes amb una experiència i alguna descripció i ja està. Jo primer vaig fer un text que era com per practicar les competències bàsiques que tindríem que fer i era una descripció sobre el meu animal preferit. I jo, el meu animal preferit era el dofí i jo vaig fer una descripció. Però clar, a mi, els textos de català normalment em surten bastant bé, però em surten bé amb la rúbrica. I a mi és un instrument que em serveix molt i clar, jo en aquell text no tenia molt de temps i ho teníem que fer sense una rúbrica. I jo crec que el primer no em va sortir bé i llavors el vam comentar en tota la classe amb l'instrument que havíem fet tots, per regular l'instrument i també per saber com havia fet jo el text. I cadascú el vam valorar i jo sé que no estava molt bé perquè jo també me'l vaig valorar i després amb tota la classe vam comentar què creien, quina nota es mereixia aquell text, per què, quin aspecte fallava i totes aquestes coses. I llavors jo em vaig adonar que el meu text no estava bé perquè jo ja ho sabia perquè no m'havia sortit bé i vaig tenir una segona oportunitat que va ser amb la rúbrica que vam fer tornar a fer aquell text i el vaig fer sobre un gos
I el segon text, ja amb la rúbrica i tots els criteris consensuats, crec que em va sortir molt millor i a l'hora de corregir-m'ho amb un altre company em vaig adonar que havia fet una gran millora perquè el primer el vaig fer sense rúbrica i el segon amb rúbrica. A més, una rúbrica que jo ja em coneixia perquè l'havíem fet entre tots. Per tant, jo crec que la rúbrica és un instrument que va molt bé. Nosaltres fem coavaluació perquè una vegada tenim el text, doncs en vez de corregir-nos-ho a nosaltres, perquè doncs ens posaríem, segurament molta gent es posaria molt bé, doncs ens ho corregeix un company i el que fa és ens ho corregeix amb els aspectes que s'han de tindre en compte i ell diu, jo crec que es mereix un B en l'aspecte de coherència o coses així, i després, un cop ja ho té tot valorat, doncs el nostre company ens fa el retorn i ens diu, mira, jo crec que et mereixes un B o a coherència o bueno, que ell hagi valorat. I llavors, clar, tu per exemple potser no estàs d'acord i llavors doncs s'ha de parlar i hem de mirar què és el que creiem que seria convenient parlar al text. La rúbrica és un molt bon instrument que és com un suport que ens ajuda a anar-nos corregint, però hi ha un moment que quan ja saps quins aspectes t'has de valorar, ja no el necessites perquè ja saps el que t'has de valorar i ja ho pots fer un text sense ell. Jo crec que això ho podem fer perquè anteriorment hem estat consensuant nosaltres. No és una cosa que la professora ens ha donat la rúbrica i diu apreneu-la i després feu un text. No, nosaltres hem estat fent aquesta rúbrica i aquests criteris els hem pactat nosaltres, per tant ja sabem quins són.